Tampoc confiem en els docents i la seva tasca, que els han de fiscalitzar fins i tot els deures que donen. Li reconec, senyor Castells, que quan vaig veure la iniciativa vaig començar pel final, la part on es demana que el Parlament insti el govern. I no vaig entendre res, perquè parlant en plata, més per menor que demana la intervenció directa de la tasca dels docents. I això escarrufa. Per aquest motiu, ja li adelanto que en cas de que no acceptin les esmenes del PSIP, votarem en contra d'aquesta iniciativa, perquè tot i que ho vesteix amb bones paraules, el que es vol és fiscalitzar la feina d'aquest col·lectiu. Un mal molt estès entre els polítics. D'educació pareix que tothom en sap. Jo mateixa, en una pregunta al ple del passat mes de novembre, li vaig demanar al conseller d'Educació que obrís el diàleg entre famílies i centres i que se'n parlés, perquè fins ara, precisament, el gran problema d'educació ha estat aquest. Ha faltat el diàleg, ha faltat el consens, l'enteniment, però en cap cas volíem que es normativitzés el tema dels deures. No regulem per sobre de les nostres possibilitats. El debat que planteja l'exposició de motius d'aquesta iniciativa és molt més ampli i passa per una llei educativa consensuada. Aquí ens hi trobarà. El nostre partit defensa l'autonomia de centres i defensarà per descomptat la voluntat de cada professor per avaluar quina feina s'ha de fer a l'escola i quina feina s'ha de fer a casa. Perquè siguem realistes, això varia molt segons el nivell educatiu en què es troba. Tot i això, evidentment, demanem una reflexió tant a professors com als centres sobre el paper que han de jugar aquests deures dins l'educació. No podem demanar més regulacions. Com he sentit dir el conseller Martí Marc en aquesta cambra, en educació, quan més regules, pitjor.